L'Ajuntament de Lloret organitza cada any l'Aula Municipal de Teatre, uns cursos teatrals adreçats a tots els públics. A final de curs, tots els grups, des dels més petitons fins als adults, posen a escena allò que han après durant el taller. L'any passat, el grup dels adults no va poder portar a escena la seva obra i ho faran aquest dissabte, 6 de novembre, a les 8 del vespre, aquí, al Teatre de Lloret. Ens hem colat a un dels seus assajos. ¿Has venido tú también? Os voy a contar. Hoy va de confesiones raras. Así que confieso que llevo una nariz de payaso en el bolso. Joan, bona tarda. Bona tarda. Com estàs? I no com estàs tu, com estan ells, sobretot? Com estan els alumnes? Bé, avui a tope, ja perquè estem a la darrera setmana, estem a punt d'estrenar aquest espectacle i, lògicament, ja saps tu com van aquestes coses, de que l'última setmana doncs, ens posem les piles a mil, assagem cada dia que podem, i sobretot si ens deixen venir aquí a l'escenari, o sigui que amb les energies a mil, a punt d'estrenar. I tu et poses nerviós perquè no ho sembla. No? Més que nerviós, sí que m'emociono molt, perquè hi posem tots moltes ganes. Aquesta gent que tenim aquí, que ja s'estan canviant, que s'estan preparant, que estan parlant, doncs ho viuen amb una intensitat que jo intento transmetre'ls i jo crec que això llavors es nota en l'energia, en la manera d'actuar, en totes aquestes coses que calen a dalt de l'escenari. Em fa moltíssima il·lusió estrenar aquest espectacle ara en aquestes dates tan estranyes per ser una aula municipal de teatre. Parlem d'això, de l'Aula Municipal de Teatre. Són cursos oberts a tothom, qui s'hi pot apuntar, com s'hi pot apuntar? Només cal tenir ganes de fer teatre, és l'única cosa que demanem. Aquesta és la secció adults, diguéssim, que com que tinguis a partir de 18 anys, doncs ja pots apuntar-t'hi. Precisament comencen les inscripcions el dilluns dia 8, o sigui, aquest any estrenem ara el dia 6, el dissabte, i el 18 comencen les inscripcions durant tota la setmana i després de les inscripcions ja començarem. És una aula que va començar ja fa anys, no sé exactament quants anys fa, bastants, potser d'una manera més humil, no? Amb poques inscripcions, potser pocs grups, però ara ja és una aula amb majúscules, no? Va evolucionant i cada any és una mica diferent. Hem passat etapes de tot. Clar, jo què sé quan vam començar, és que ni me'n recordo, perquè, hi ha hagut moltíssima gent, que te voy a contar. La Idoia també va passar per l'aula. I clar, hi ha hagut canvis de professors, canvis de direcció, moltíssima gent que ha anat participant en tots aquests anys, i, lògicament, una evolució a nivell d'espai, també. Recordo que, jo recordo ja fer coses a l'antiga Casa de la Cultura, allà a la plaça Pere Torrent, després vam passar, quan no teníem teatre, pel Casal de l'Obrera. Finalment tenim aquestes instal·lacions del Teatre Municipal que, clar, ahir precisament els hi comentava, és un luxe poder treballar en aquestes aules d'assaig i que a sobre, uns dies abans d'estrenar, poder trepitjar escenari, o sigui, n'hi ha moltes companyies professionals que això no ho poden fer i això nosaltres aquí ho podem fer i això és d'agrair tant per la direcció del teatre com pel Departament de Cultura d'aquí de Lloret, que ens permet accedir a tot això. I escolta'm, sense fer spoilers, què veurem aquest dissabte? Això sí que és difícil d'explicar. L'espectacle es titula La noia de la foto i altres històries. Això són 8 monòlegs i 7 diàlegs que estan escrits per l'admirada Anna Penya. Lloretenca, també. Exactament. Amb ella hem fet moltíssimes coses a nivell de visites teatralitzades a tots els espais del patrimoni cultural d'aquí de Lloret. I jo vaig estar fent un curs de direcció a la Sala Beckett i posteriorment ella va començar-ne un de dramatúrgia teatral, també a la Sala Beckett, a Barcelona, i m'anava passant els textos, perquè, clar, ells, com que fan aquest curs, doncs els han d'escriure, i com a exercicis, i me'ls anava passant, i jo els hi comentava, i els anava variant, i així.
I clar, jo tot això ho anava recopilant, pensant, això algun dia ha de servir per alguna cosa, per poder-ho ensenyar, no? I ha estat una sort. De seguida vaig pensar, a la que vaig començar amb aquest grup, vaig dir, ostres, aquest any podem treballar textos d'algú d'aquí, que està aquí, que ens ajuda, que és amiga i clar, em fa moltíssima il·lusió, no?, poder assajar. L'altre dia va venir a veure un assaig i li va agradar, que penses, bueno, menos mal. M'he assegut aquí al costat de la Sandra, que és una de les components d'aquest grup de l'aula. Sandra, a tu concretament, digue'm què és el que et va animar a apuntar-te a aquests tallers de l'aula. Bueno, primerament, tu no ets el primer que fas, no és el primer taller que fas, no? No, és el quart any ja que estic aquí amb l'aula de teatre. I el primer any, què és el que et va portar? Per què vas decidir fer el pas d'apuntar-t'hi? La vergonya, perdre la vergonya, parlar en públic, a parlar amb gent adulta, treballo amb nens no tinc problema, però amb els adults m'acosta més. I t'ha servit? Molt, moltíssim, moltíssim, sí. Com animaries algú que està al sofà de casa pensant, mira, m'hi apuntaria però no m'atreveixo, no he fet mai teatre, no... Què li diries? És el meu moment, quan estic aquí és el meu moment, no penses en res, en feina, en camp, la feina de casa, res, és el teu moment, vens aquí, gaudeixes i fas una cosa que t'agrada. Sols necessito una idea. Doncs aquí tenim a 6 components del grup de l'aula de teatre. Com esteu? Com van els nervis? Uf, tremolant. Sí, estem molt nerviosos. Sí? Home, és aquest dissabte ja, Últim assaig així més general. I escolteu-me ara que no ens sent el director. Com és en Joan Romà com a director? No com a persona, com a director de teatre? Què diríeu? A veure, per aquí. Què diries d'en Joan? Que és increïble. És el millor director del teatre. Sí? No perquè estigui allà ni res. El puto amo. El puto amo. Escolta'm, m'han xivat que tu no estàs aquí des del principi. Què ha passat aquí? A veure, explica'ns què ha passat aquí. Doncs ha passat que jo fa molts anys que vaig començar l'aula, crec que va ser el 2010 o així, i ho havia deixat un parell d'anys i tenia aquella cosa de tornar al teatre, i parlant amb ella em va dir, doncs hi ha una noia del grup que ho ha deixat, i dic, doncs, no sé, doncs potser tu, doncs, pim, i sóc aquí des de fa, no sé, un mes? O no arriba? 3 setmanes. 3 setmanes i dissabte estrenes. Sí. Com ho pot... Digue'm inconscient, no sé. Sí, les dues coses, és una bona combinació, Heu notat canvi des que vau començar l'aula fins ara? Sí, també fa molts anys que fem aula, però aquí vaig trobar una cosa que potser jo a nivell social meu no tenia, no? Que és aquesta humilitat que té tothom d'acceptar, o sigui, aquí s'accepta a tothom, i és coses que potser en un esport no passa, que no hi ha problema, vinguis d'on vinguis, siguis com siguis, tothom tenim les nostres coses i et sents molt acollit, i és allò de dir no tens vergonya de res, pots fer el que vulguis, pots dir el que et sembli, que sempre estàs acollit per un grup de gent que ni coneixes de res en un principi, però acabes formant un grup i això és preciós. Passo per aquí. A veure, fantàstic. Com et dius tu? Olesia. Olesia i... Sergio. Olesia i Sergio, això forma part de l'espectacle? Sí, claro. Olesia, tu és la primera vegada que cantes, ja veig que no, perquè en saps molt. Sí, es primera vez que estoy aquí, que participo en aula de teatro. Però tu feies cant? Clases de canto sí que has hecho. Antes cantaba, sí, he trabajado como cantante en mi país, soy de Ucrania. Ucraïnesa, que ve aquí, i t'apuntes a teatre. I és la primera vegada, has dit? Sí, con que siempre me encantaban artes escénicas, he decidido apuntarme al teatro y me gustó mucho más de lo que esperaba. O sea, que has aprendido muchas cosas y encima te ha gustado mucho. Exacto. Molt bé. Escolta'm, tu tocar el piano en saps molt. Sí, crec que sí. I de fer teatre també, perquè jo crec que no és la primera vegada que fas teatre. No, no és la primera vegada, no.
I com van els assajos amb ella i amb els altres companys de la companyia? Perfectíssim, perquè tenim molta afinitat tots, estem acostumats a treballar junts i treballem amb molt d'afecte i amb molta responsabilitat també. I en aquesta obra, a part d'aquesta escena que toqueu al piano i canteu, actueu. Sí. Però no pots dir de què fas? No. No diem. Haureu de venir a veure l'espectacle, sí. Exacte, haurem de venir a veure l'espectacle. Moltes gràcies i us deixo que continueu.